es como realmente arriba a casa. La sensación de esta casa solo la tens a Barcelona. No sents que és ciutat, no? Tens el mar, tens la muntanya. És petita, però no la sents gens petita. Visc aquí amb la meva família perquè crec que és el millor entorn possible pels meus fills. La ciutat és viva. Barcelona és sinònim d'energia. Pots deprimir Barcelona. 0-3. Boníssim. Hi ha aquest clima dolç, molt acollidor. Em sento molt còmode aquí, no em sento estranger. No és una ciutat d'un color, una raça. És una ciutat molt moderna, però està envoltada de molta tradició i cultura. Una gent molt ordenada, que però té realment aquesta xispa molt i molt especial. Barcelona constantment està buscant millores, està buscant com anticipar-se. No para. És el primer destí dels europeus per passar vacances o buscar vivenda. No és una ciutat de 9 a 5, és una ciutat de 24 hores. I és la porta d'Europa. La gent treballa molt fort, però també sap disfrutar la vida. Poca ciutat del món pot sortir de la feina a les 10 i sopar tranquil·lament amb els amics. I molt bé, ser autèntic, no allò de fast food. Hi ha un equilibri entre la feina i l'oci. M'encanten de Barcelona els mercats. Hi ha molta energia, molta vida. És com un centre de reunió. Anar a veure un partit del Barça amb 100.000 persones més cridant pel seu equip dona una sensació d'unitat que jo no havia vist a cap altre lloc del món. El valor que té la ciutat és que et permet créixer professionalment sense renunciar a la vida personal. El meu futur? 100% a Barcelona. Aquí tinc tot, aquí. Tota la meva vida està aquí.